sortim als Hostalets, passat Figueres, i bueno, anem a fer aquesta volteta, a veure què tal surt. No està ningú. Al fons l'Albera i el límit amb França. Avui saltarem a França. Un tet una mica favorable a Sarac. Aquest búnquer protegia aquesta cruïlla, important, molt important. Figueres, Sant Climent, base militar, França, Coll de Banyuls. Espolla, quilòmetre 14. Vinga, el Coll de Banyuls. Vamos. Les vinyes de Peralada. Hi ha força vinyes aquí, més dur. De moment favorable, però després molt bé. Pas canadenc 355. Bueno, collons, quin vent. Via Heràclea és una part del Camí de Santiago que ve de França. Bueno, a veure com baixem això. Hi ha força desnivell. Tenim que arribar allà baix. Banyuls-sur-Mer. És curiós com tenen plantat les vinyes, sembla això la part de Tarragona. Tirem cap a Banyuls. La primavera és fantàstica. Molt bonic. El coll entre Banyuls i Cervera, i amb aquest grupet de ciclistes. Aquests són bikepacker. I això és el golf de Lleó. Cervera, la platja de Cervera. És petitó. Bàsicament el que té és l'estació i el canviador de via. Espanya està a Portbou, a França, Cervera. Ara tinc una pujadeta guapa fins a la frontera que està allà dalt de tot.
l'antiga frontera. Per aquí hi van passar exiliats a Manta. Passem Colera i parat aquí al cementiri un moment i tirem amunt. Camí de Mollet, de Paradala. Vinga. Vilabertran, anem acabant. Van acabant. Estic ja acabant. Dia espectacular, sortida internacional. I ara, pues, a cascar-me la caravana de tornada, segurament. Vinga, va, acabem. Doncs acabem. Els hostalets. I una àrea d'aparcaments de camions aquí. Mare de Déu. Vinga, ha quedat molt poquet pel cent, però ha estat molt bé. Molt bé.